al mercat cada vegada hi ha més competència entre els productes i serveis i amb les noves tecnologies s'han segmentat molt els mitjans de comunicació. Per tant, calen professionals de la publicitat i les relacions públiques que comuniquin estratègicament i ajudin a posicionar els productes, les marques i les empreses. Durant la realització del grau treballem amb diverses eines que ens permeten aprofunditzar en temes de tecnologia i que ens ajuden molt a tenir un perfil més versàtil a l'hora d'entrar al món laboral i poder participar en totes les fases del procés de producció. Els anys que vaig estudiar aquí, la veritat és que van ser molt interessants perquè partíem d'una formació molt pràctica en el que totes les pràctiques les fèiem en grup i tal, i després això m'ha servit també com a mètode per construir el meu propi projecte professional i transportar aquesta manera de treballar doncs en el dia a dia.